L'equip femení de la Unió Esportiva Porqueres ha començat amb mal peu la temporada preferent. Aquest cap de setmana rebia a casa el Riudoms, un equip acabat d'arribar a la categoria, però el que no va poder plantar cara. El Riudoms s'estrenava preferent després d'haver quedat en primera posició a primera divisió, destacant pels 141 gols que va aconseguir fer al llarg dels 28 partits jugats. D'aquesta manera arribava preferent com un equip golejador, que no va decebre els seus seguidors. Per la seva banda, les del Porqueres saltaven el camp amb ganes, després d'haver quedat cinquenes la temporada passada. El partit va començar amb un estira i arronsa entre els dos equips. El primer gol no se va sumar al marcador fins al minut 37. Un error del Porqueres donava l'avantatge al Riudoms gràcies a un gol en pròpia porteria de la porquerenca Elisenda Ramírez. El marcador es va mantenir amb el 0-1 fins a la segona part. El Riudoms va sentenciar el partit en només un quart d'hora, amb 4 gols, i el Porqueres només va aconseguir arribar a la porteria contrària amb èxit una vegada. Joana Roig, del Riudoms, va marcar el 0-2 al minut 53 de partit. 5 minuts després, la seva companya d'equip, Cristina Becerra, augmentava les distàncies amb el tercer gol de la jornada. Només 2 minuts després de la celebració del gol, les del Porqueres inauguraven el seu costat de marcador amb un gol de Laura Quesada. Però la reacció del Riudoms no es va fer esperar i 2 minuts més tard, la porteria d'Anna Fàbregas encaixava l'1-4. El partit va continuar amb intents per les dues parts i al minut 75, la jugadora del Riudoms, Andrea Ibáñez, marcava l'últim gol del partit, deixant el marcador amb l'1-5 definitiu. La segona jornada portarà el Porqueres al camp del Júpiter, diumenge vinent a les 6 de la tarda.